Bueno, ja està. Perdoneu per aquests 2 minuts de trigar. Dina, hola. Buenas. Ara parlarem de transport marítim i alternatives transitòries per a la reducció d'emissions CO2. Estem amb Diana Merini, que és la directora financera de Bond4Blue, i Javier Cervera, el responsable de transició energètica de Baleària. Yo tenía una pregunta sobre tus velas. Estupendo. ¿Cómo prefieres? ¿Empezamos con tu presentación? Lo que os vaya mejor. Si queréis, ponemos el... ¿Cómo empieza tu proyecto? Y ahora nos lo presentas. Pues mira, el proyecto de Bond4Blue empieza efectivamente en 2015, gracias a los 3 cofundadores, Cristina Aleixandri, José Miguel Bermúdez y David Ferrer. Los 3 son ingenieros aeronáuticos y vieron que en el sector marítimo no había soluciones para copropulsar buques y reducir su consumo de combustible, con lo cual se pusieron manos a la obra y aquí estamos. ¿Presentación? La tenemos aquí. La puedes ver delante. Perfecto. ¿Pondremos el vídeo antes o directamente la presentación? ¿Tenemos vídeo o hacemos la...? Sí. Vale, pues ponemos el vídeo antes. Sí. Yo veo que últimamente los vídeos cada vez están siendo más espectaculares. Sí, en general, más de cine, ¿no? ¿Verdad? Sí, con esta más música épica. Estamos viendo un barco de un curioso armador, pero sobre todo lo que estamos viendo es que es una vela lo que hay delante. Exactamente. Vuestras velas. Exactamente, sí. Entonces, bueno, Bond4Blue es una empresa que ha desarrollado un sistema innovador y automatizado de sistemas de copropulsión asistida por viento como solución llave en mano para los armadores y las navieras, con el fin de reducir su consumo de combustible y las emisiones contaminantes que eso conlleva. ¿Vale? Para resumir un poquito Bond4Blue en el punto en el que estamos hoy, llevamos realizadas 2 instalaciones, 2 de ellas están en curso y una está a punto de cerrarse, con lo cual estamos en ello. Nuestra tecnología está protegida por 7 patentes, tenemos un equipo de 27 personas, hasta el día de hoy hemos cerrado una financiación de hasta 20 millones de euros y tenemos un potencial de facturación de hasta 90 millones de euros. Bueno, ¿qué problema afronta a día de hoy el sector marítimo? Y es que tiene 2 grandes retos en este caso, que es el alto consumo de combustible, que representa entre el 30 y el 60% de su OPEX. Y también pues, las emisiones contaminantes que ahora están siendo controladas por muchas instituciones como la IMO. ¿Vale? Y cuál es nuestra propuesta, y es llevar el transporte marítimo que sea más sostenible y sobre todo económicamente eficiente. ¿Cómo lo hacemos? Pues con nuestra vela eSail, es una vela de succión
que se instala encima de los buques, que se orienta hacia el viento más óptimo con el fin de empujar el buque hacia adelante y con ello reducir la potencia del motor y por consiguiente el consumo de combustible y las emisiones de CO2. Bueno, aquí es una imagen de cómo el flujo de aire se pega a la superficie de la vela para producir esa sustentación cuando se activa la succión de la vela. Realmente la complejidad del sistema está en su aerodinámica, ¿no? Al final funciona como una ala de un avión, pero un poco distinta. ¿Vale? Más o menos a nivel resumido, si la vela ahorrase un 18%, eso conlleva a más o menos 900 toneladas de combustible en reducción y alrededor de 3 toneladas de CO2. Nuestras velas se pueden instalar en un amplio segmento de buques, en 6 entre ellos, graneleros, tanqueros, cruceros, carga general, ferries y gaseros. A nivel de competencia, bueno, Bound4Blue tiene como competidor los rotores Flettner, que tienen una idea similar, con el mismo objetivo, pero no es una tecnología igual que la nuestra. Y luego tenemos las velas rígidas, que sí que son como las alas de un avión, y luego los kites, que son como una especie de una cometa gigante que arrastra y empuja el buque. Y con nosotros tenemos un competidor, sí que es un poco más directo, que es Econowind. ¿Vale? Bueno, Bound4Blue es una ingeniería naval y aeronáutica que gracias a su red de colaboradores internacionales ofrecemos el servicio llave en mano desde la fabricación, integración y seguimiento del proyecto y su instalación en el astillero que decida el cliente. Esto es un poco la red de colaboradores, los socios industriales que tenemos, desde ingenierías, sociedades de clasificación y fabricación. El equipo, como decía antes, somos 27 personas. Tenemos 2 áreas, que es la parte de Business Management, que está formada por los 2 cofundadores, José Miguel Bermúdez y Cristina Aleixandri, y la parte de Ingeniería por el CTO David Ferrer. Y tenemos un miembro del equipo bastante especial, que es el doctor Bertrand Charrier, que fue el coinventor de la turbovela con el señor Jacques Cousteau. Bueno, en el Consejo de Administración tenemos miembros relevantes como el director de Aciturri, el exdirector de Repsol, el señor Javier Llorente, que forma parte del European Investment Fund, y estamos apoyados por grandes instituciones públicas como el CDTI, la Unión Europea, Climate Key, entre otros. Y para finalizar, tenemos aquí las imágenes de las instalaciones ya realizadas. La primera fue en junio del 2021 en un pesquero, en un palangrero, de 37 metros de eslora, en el cual instalamos una vela de 12 metros. Este buque es de un armador gallego, Orpago, y navega ahora mismo por el Pacífico entre Panamá y Perú. ¿Vale? La segunda instalación es la instalación especial, que es del armador La Fura Els Baus, es un buque de carga general de 60 metros de eslora, en el cual hemos instalado en su proa una vela de 17 metros y tiene la peculiaridad de que es abatible en este caso. La tercera instalación es para el armador Amasu Shipping, que ahora mismo está en curso. Es un carga general de 90 metros de eslora, en el cual instalaremos en la popa dos e-sails de 17 metros. Pregunta desde el amateurismo casi. 2 velas en lugar de una grande. Ajá. Sí. ¿Por practicidad? No, simplemente se hace un estudio preliminar del caso, de las rutas del buque y se decide cuál es la configuración más óptima para el buque. En este caso fueron 2 de 17. También hay que valorar dónde el armador cree conveniente. Navega también. Exacto, sí. Entonces, en estas imágenes podéis ver que ahora mismo ya hemos terminado el refuerzo y en la parte posterior donde irán las velas próximamente. Por último, tenemos otra instalación en marcha, que son 3 velas de 22 metros para el armador francés Louis Dreyfus Armateus. El buque no lo podría decir ya que es un poco confidencial, así que estamos en ello. Y por último, tenemos un contrato a punto de cerrarse para un granelero.
en el cual instalaremos 4 velas de 26 metros y, por último, un tanquero. Ambos son ahora mismo confidenciales. Bueno, muchas gracias por escucharnos y, bueno, cualquier duda, aquí estoy, la resolveré lo mejor posible. ¿Alguien tiene algo que preguntar? Si no, pregunto yo cómo son la Fura dels Baus como armadores. Porque es que pocas ingenierías pueden tener como cliente a un cliente del mundo del mar tan singular. Tan peculiares. Porque el barco es como el barco anterior que tenían, Exacto. que está vacío por dentro para ser un laboratorio que le llamamos nosotros. Laboratorio de artes, pero ahora también es un laboratorio tecnológico gracias a vosotros. Exacto. La intención con él es realizar la vuelta al mundo según como hizo Magallanes y Elcano, y la idea es que sea un laboratorio flotante con la combinación de muchas tecnologías, no solo la nuestra, y también un barco con fines sociales, ¿no? Con temas educativos, ¿qué iba a decir? De hacer shows de teatrales. Hacer shows, exacto. Y también llevar a cabo la Agenda 2030, los objetivos de la Agenda 2030. O sea, que son coherentes. Sí. Sí. Habiéndoos contratado a vosotros. Exacto, sí. Hacemos una transición hacia Balearia. Estupendo. Y entonces, una pregunta obvia, pero que sé la respuesta un poco, que es, ¿veremos algún ferry vuestro llevando... No es ningún compromiso aquí, esto es una charla, ¿eh? Pero algún barco vuestro llevando el producto de esta empresa? Buenos días y gracias por la invitación. Lo primero, ya lo estamos analizando con nuestra ingeniería. Tenemos unas rutas en las cuales las horas de navegación no son quizás de la cantidad suficiente para conseguir un ahorro muy grande en una ruta larga, pero lo estamos analizando con nuestra ingeniería y, por supuesto, que es una medida más de ahorro energético y de reducción de emisiones que tan necesarias son en el sector marítimo ahora mismo, como ahora enseñaré en la presentación. Bien, porque estamos hablando de transición hacia nuevos combustibles y entonces nos vais a hablar de las cosas que Balearia, en este caso, está haciendo. Con la presentación no me adelanto y con la presentación seguramente ya nos vas a hablar de muchas más cosas. ¿La ponemos? Sí, presentación. Gràcies. Parla en català, si no hi ha cap problema, crec sí, jo. Sí, tant. Vale, moltes gràcies. Pues moltes gràcies de nou per convidar-nos al Port de Barcelona. Baleària, crec que aquí som ja coneguts, però bé, som una naviera que actuem des de la península per a comunicar les Illes Balears, comuniquem ports del nord d'Àfrica, les ciutats autònomes de Ceuta i Melilla, les Illes Canàries i tenim també una ruta a Florida entre Miami i Bahamas. No? Tenim en operació 34 vaixells en aquest estiu, en 24 rutes que les podem veure. Model de negoci, passatge i càrrega, i les rutes que tenim són aquestes d'aquí, que ja les he comentat. Les illes, el nord d'Àfrica, amb les ciutats autònomes, i també la que tenim a Florida. 380 milions d'euros invertits en 9 vaixells que funcionen amb un combustible de transició, que és el gas natural. Farem una aposta d'anàlisis des del 2013 i un primer motor auxiliar que el vàrem provar aquí a Barcelona, amb l'Aver Matutes, un motor auxiliar que va estar funcionant d'una forma tan bona en quant a reduccions parcials d'emissions com a econòmica, que es va decidir des de la direcció de la companyia en fer la inversió del gas natural per tot aquell vaixell que es permetera tècnicament i les noves construccions. Inversió total, 380 milions en 9 retrofits o modificacions de motors a dualització, motors de combustibles líquids derivats del petroli o gas natural liquat, i les 3 noves construccions que hem fet. I ara la inversió en un altre ferri que vàrem votar fa 2 setmanes a Vigo i que és un ferri que ara contaré en la següent diapositiva. Aquest és el ferri, el Cap de Barbaria. És un ferri de 82 metres d'eslora i és un ferri pur elèctric. És un ferri que funciona amb electricitat pura i que està preparat per a fer 0 emissions esperem que en la primera part de vida útil del vaixell. Anem a generar-se
temporalment l'electricitat a bordo amb motors dièsel, perquè això va connectar la illa d'Eivissa i Formentera, i no tenim capacitat a les illes ara mateixa, tota la generació és dièsel, amb la qual cosa nosaltres el que fem és generar electricitat d'una forma més eficient i evitant les pèrdues de la xarxa d'Eivissa i Formentera, però anem a provar també amb una pila de combustible generada amb alimentació d'hidrogen verd. Amb la vida útil d'aquest vaixell anirem substituint aquests motors auxiliars dièsel que generen electricitat per més piles de combustible, o si aconseguim que prompte a la illa d'Eivissa i Formentera l'electricitat real siga tota renovable, podrem col·locar més bateries de les que ara va tindre quan comença a navegar i podrem connectar-se amb connexió ràpida als ports i poder alimentar l'electricitat de navegació des dels mateixos ports. No? Con lo qual, este és el primer vaixell que ha nascut per a fer zero emissions reals, zero emissions en la propulsió del ferri i zero emissions, esperem, en el combustible que anem a utilitzar per a generar aquesta electricitat. Tenim objectius importants a l'Organització Marítima Mundial, en la qual esta gràfica el que diu és que hem d'actuar per al 2030 i hem d'actuar per a l'any 2050. Són objectius potents, allà ho tenim, inclús d'un 70% de reducció d'emissions efectives per vaixell. No? Tot això l'any que ve se revisarà com a organisme marítim mundial, inclús és probable que siguin objectius encara més ambiciosos. Pot ser inclús demanant que l'emissió siga neutra l'any 2050. Som sector marítim. És difícil. Sector marítim som el 3% de les emissions del món, però som el transport més eficient per unitat de càrrega transportada. Però no som un vehicle. O sigui, no hi ha vehicles... Tenim ara 100.000 vehicles elèctrics a Espanya. A Noruega el 50% del parc de vehicles lleugers són vaixells. La solució tècnica per a que tots els vaixells siguin zero emissions encara no existeix. No? L'estratègia europea 2050 diu que això s'espera que passi en el 2030, que ja és que en vaixells ja per a poder construir-lo de forma comercial i que siguin zero emissions. A partir d'ahir, la vida útil de renovació d'un vaixell són 30 anys, amb la qual cosa per al 2050 és una ambició molt important. I què diu Europa? Europa el que diu és que anem a ser ambiciosos al 2030. Com sí que Europa ha dit que vol ser com a continent neutre en l'any 2050, a cada sector ens diu què tenim que fer. No? I al sector marítim ens ha aplicat un objectiu, que el tenim així reflectit, d'anar baixant les emissions que provoca el combustible. Vull dir, nosaltres analitzarem les veles i és molt important reduir fins a un 18% les emissions, però si emitim encara un 82% del que emitíem abans, aquest combustible ha de ser igualment sostenible, perquè si no tindrem unes multes molt importants. Al 2025, el que gastem, encara que gastem la meitat, un 2% menys emissor. Significa que als vaixells de gas natural haurem de començar a utilitzar biogàs, biometano, per exemple, no? O als de petroli, o de petroli, un biodièsel de proximitat, no un biodièsel que es fabrica o es cultiva a Malàcia i que trauen en barcos aquí a Europa. No? Tot això fins a arribar al 75%, com veiem, al 2050. És una ambició important, escalonada. Dir també que el Parlament votarà el proper dilluns segurament una ambició inclús que puja al 80%. O sigui, que més ambiciós del que va dir la comissió i va presentar l'any passat. No? Si en esta diapositiva simplement representa des de la part dreta vostra, dièsel, quin és el volum de 1.000 metres cúbics quan ocupa en tanque en el vaixell. No? I si volem anar a solucions, per exemple, de l'hidrogen comprimit que tenim a l'esquerra, per a tindre la mateixa energia i navegar les mateixes milles, si canviem a un combustible com l'hidrogen renovable comprimit, quina és la quantitat brutal que necessitem d'espai al vaixell per a poder acumular simplement l'energia. No? Després ja parlarem si l'hidrogen és verd, òbviament, no pot ser d'altra forma, i com el fabriquem per a poder subministrar-lo al vaixell. Però solament en espai és això el que ocupa. No? En les nostres rutes i amb ferris la capacitat és essencial, òbviament, perquè el que transportem és sobretot càrrega. No podem perdre aquest espai. Con la qual nosaltres el que aboguem és per a tecnologies de les que ja tenim. No? Ara ho contaré a continuació. Així us presento una naviera nòrdica que va presentar aquest vaixell fa un any i va dir que seria pur d'hidrogen, elèctric amb pila d'hidrogen, 23 megawatts. Encara no hi ha ninguna pila al món de més de 2 megawatts de potència d'hidrogen. Però estos van dir que farien una de 23 i que estaria funcionant en el 27. Ha passat un any
no ha eixit públicament, però han dit que no cap. El que necessiten 44 tones per a 2 dies d'autonomia no cap a aquest ferri per a poder fer-lo pur d'hidrogen. No? O sigui que l'hidrogen és un repte molt important. Sí, que ha estat una sorpresa, no? Sí. No cabe. Bueno. Val, això és important. Nosaltres sí que els ferris que tenim de gas natural tenim un avantatge, no? Que ja podem fer-lo fer emissions en el combustible si gastem un 100% de biogàs, biometano, però a més podem fer mescles d'hidrogen. Com se faran les mescles d'hidrogen a aquests motors que accepten fins un 25%? Incorporant un tercer dipòsit. Els vaixells duen dipòsits derivats de petroli líquid, duen un dipòsit de gas natural liquat i si volen gastar parcialment hidrogen hem d'incorporar espai. Almenys nosaltres experiència tenim i com tenim experiència d'incorporar dualització de gas natural liquat, creiem que quan hi ha disponibilitat d'hidrogen criogènic, que al final és el que en volum té un millor comportament, serem capaços, amb la nostra experiència, de fer aquest tipus de modificacions, no? I de subministrar des del port, que és l'altre actor molt important, no? Nosaltres i el Port de Barcelona ens ha ajudat molt perquè va ser el primer que farem un búnquer, un subministre de gas natural liquat. Hem bombejat ja més de 5.000 cisternes de gas natural liquat en aquests últims 3 anys i mig, no? Que tenim fins als 9 ferris, però la del Matut és des del 2016. L'experiència nostra de seguretat, d'actuació, ja estem actuant en pràcticament més de 10 ports en Espanya, no? I l'hidrogen, si és criogènic, haurem de fer el mateix i haurem d'aprendre a fer un nou combustible subministrat des del port, no? Amb cisterna o amb una barcassa de subministre més gran. Per a nosaltres com a ferris no creguem que siga necessari, però els ports tindran gavarres per a subministrar als creuers o altres vaixells també hidrogen criogènic, per exemple. No? Nosaltres per què apostem? Què hem fet? Estem començant a provar utilitzar un biocombustible que ja es permet utilitzar als vaixells de gas natural, com és el biometà. Fem una primera experiència, l'hem passat així, des del Port de Barcelona, anem a Ciutadella amb l'Eleanor Roosevelt, era el fast ferry que el teníem un mes, va ser en juny i el vàrem inaugurar en maig, amb la qual cosa al mes d'estar inaugurat el duguerem a Barcelona i farem el primer trajecte en Europa descarbonitzar 100% amb el combustible, no? Amb biometà. El problema del biometà és la quantitat de biometà disponible que hi ha ara mateixa, no? Con lo qual, i ja acaba, a llarg plaç que anem a fer des de Baleària, ara tenim opcions d'un combustible de transició, com és el gas natural liquat, podem utilitzar parcialment i amb la disponibilitat que tenim biometà o biometà criogènic, però tenim que anar a altres opcions, no? A futur per a descarbonitzar-se. El biometà, en percentatges més grans, metà sintètic, amb hidrogen verd i captura de CO2 fem metà sintètic, amb la qual cosa els vaixells que ja tenim i amb producció d'hidrogen transformat a metà podem utilitzar-lo i no hem d'incorporar un tercer tanque, evitem el tema complex tècnic i, òbviament, veure les incògnites que tenim de si l'hidrogen pur criogènic per a vaixells del tamany gran que tenim són o no útils, no? Per a més petits, com el Cap de Barbaria, anem a començar a jugar i a provar amb l'hidrogen pur amb aquesta pila de combustible inicial per a fer proves com a laboratori. I aquesta és l'estratègia de transició que tenim a Baleària i els objectius que no sols ens marcàvem nosaltres abans de modificacions com el 2020 en els sofres, sinó que nosaltres hem volgut reduir sense tindre encara normativa, però ara ja realment sí que ens arriba, no? A nivell mundial de l'OMI, però també l'europeu a més curt termini. Sí, que heu fet els deures abans de temps. Bueno, s'hem fet abans de temps i hem apostat per un combustible que ara tots sabem també de la dificultat, no? Del gas natural i el cost temporal que ara tenim, con lo qual tenim que estar obert a més, no? Ara és cert que també hem apostat per un vaixell pur elèctric, que és el primer, si no m'equivoque, que es va començar a provar al Mediterrani. Però és un bon laboratori perquè, com serà de propulsió elèctrica, si tenim els recursos a les 2 illes que va estar atracant de poder tindre energia renovable, podrem tindre l'ambició de fer-lo zero emissions reals en el mar el més pront possible, no? Perquè ara serà per a atrac, sortida del port i entrada al següent port. Però el que volem és que en la navegació d'aquestes milles que hi ha entre les illes puguem fer-lo també emissió zero. O sigui que no potser és el que acabeu de votar fa 2 setmanes és
tècnicament, no com gran o com còmoda o etc, que sé que serà també còmoda, però la joia de la corona tecnològica de la família Baleària és aquest nou? Podem dir que sí, perquè és el primer elèctric. Hi ha elèctrics a Europa, al nord d'Europa, però són elèctrics que fan 1 o 2 milles solament. I quan arriben han pogut configurar en els ports, que no són petites illes, uns carregadors d'inclús 4 megawatts de potència on en 30 minuts carreguen l'energia necessària per a fer els propers 20 minuts de navegació. Nosaltres tenim el repte en què la ruta és major, que fem unes rutes diàries i solament podríem carregar per la nit en les aturades que fem a cada port, el repte és molt superior, no? Els ferris elèctrics purs, que n'hi ha uns poquets, menys de 10, però hi ha alguns al nord d'Europa. És un repte important perquè encara que és un vaixell petit per a nosaltres, ja és un gran vaixell per a provar una tecnologia com l'electrificació pura i el repte de fer-ho zero emissions l'abans possible en tota la ruta. Y otra cosa, Dina, las velas, digamos, el retorno, ¿en cuánto tiempo? O sea, una compañía lo que invierte en poner una vela en uno de sus barcos. Ahora, por ejemplo, el de la Fuera dels Baus yo creo que va por otra vía, porque no sé cómo llevará la contabilidad un grupo teatral para un barco, que seguramente tienen una empresa así. Pero, por ejemplo, el pesquero y los que tenéis confidenciales ahora, claro, supongo que habrá un plan de negocio que les habrá dicho en cuánto tiempo nos va a llevar recuperar la inversión, más o menos. Exacto, el retorno de la inversión va también en función del buque y la ruta, pero estimamos entre 4 y 5 años el retorno. Y también entendemos que las navieras o los armadores tengan dificultad en adquirir este tipo de tecnología de llave en mano, ¿no? También ofrecemos la posibilidad de financiación en tipo que le llamamos hardware as a service, que viene a ser como una especie de leasing, ¿no? Que recuperamos el valor de las velas con los ahorros conseguidos durante 5 o 10 años en una proporción 50, 70, 40, bueno, depende de cada buque y cada caso. Bien, pues estamos escuchando mensajes, creo, positivos dentro de un mundo en el que continuamente estamos asaeteados con mensajes negativos y tal, y veo que sí, Baleares está fent els deures, tu compañía está haciendo cosas muy interesantes y creo que con esto podríamos cerrar la sesión. Si no tenéis algo más que añadir, que vamos por buen camino, ¿no? I que queda molt de camí per fer encara. Sí. Encara que hem començat bé, queda moltíssim camí per fer. Exacto. Viento en popa, así que a por ello. Molt bé, moltes gràcies. Gracias a vosotros.